Tenim un programa demà. No hi ha res molt nou, perquè començant s'apeina bàsicament per final de curs, s'apeinarà la dada, i sé que solen fer el bon fort, una recordança de les dades que anem fent cada any. Sí, com ja sabem, Maria, d'anar cada dia de la vida, sí que no ho veus a dir, d'on pot ser. I tot el que no està clar. Espero que vos agradi, de totes maneres, per Nadal, també, no ho veus, sempre sentir coses conegudes, i quan te compara molt bé, jo m'ho he dit que anar a dir-ho a fer. I generalment són coses bastant infantils, sobretot les testes, són bastant infantils, de molt de Nadal, i això. I igual que anem a fer escarrer, també que sempre sentim el mateix, doncs comença amb això. Sentir coses conegudes sempre és això, en aquest cas, no? Espero que m'ho agradi i que tu m'ho veixis.
Sally de Port, que és molt coneguda, americans, música americana, poc el lloc que era per dir-ho així, eh? Ja que sóc molt per tornar amb la música pot americà. I tot un moment de pinatge amb la melodia recorda cinc americans. Crec que ho veus aquí. Déu, no, és que hem nascut a ser lloc del món.